¿Cómo se hace menos zoom? Laura, Laura. Vale, és que tinc ganes d'escalfar. Ja, l'arbre va fer-me perquè ja dones tot. I ara passarà la barca, o sigui, fantàstic serà. No, és que no es pot. Em sap molt de greu, però és que nosaltres no podem fer res. No t'ha posat el camp. Corre, corre. Espera, però agafem-li a la... Sí, vés escalfant. Corre, però agafeu bé, que ara... Ui. Aquí. Haz de menos zoom y así abarcará más y Vale, te vas. corre, va, ja. No, no, però és que ara m'ha tapat a tothom. Ella palmaré, esta flota. Va, molt bé, noies. Molt bé. Bueno.